Treballadors de l'Ivanat i Espai Naturals de les Balears han iniciat avui la mobilització per reclamar millores en la contractació. Prop d'un centenar de manifestants han tallat el trànsit a la carretera de Solla a Palma i posteriorment s'han concentrat davant la seu de la Conselleria de Medi Ambient. Allà han fet entrega d'un manifest al gerent de l'Ivanat, Guillem Rosselló, on reclamen millores laborals i salarials. En Rosselló assegura que la davallada de sous prevista és comuna a la resta d'empreses públiques i que ja s'està fent feina en l'adquisició de nou material. Els treballadors tenen previst continuar les protestes aquest dijous i no descarten anar a la vaga. Les assemblees de treballadors han acordat aquest calendari de mobilitzacions i en posterioritat a la darrera mobilització se convocarà una nova assemblea de treballadors on se plantejarà la possibilitat de convocar jornades de vaga o altres mobilitzacions. Hem de pensar que estem en una situació de crisi i, per tant, jo el que demano sempre és racionalitat en les compres. Més que res per intentar estalviar el màxim, per efectivament després els estalvis sempre van directes a unes majors retribucions i unes millores de les condicions laborals.